Després de l'ensopegada inicial al camp de la Unificació Llefià, el Club Esportiu Banyoles ha agafat embranzida les últimes jornades a Primera Catalana. Els de Quico Parcerises, de fet, no volen aturar-se i buscaran el seu quart triomf consecutiu aquest diumenge a la tarda a casa contra el Martinenc. L'evolució del conjunt blanc i blau és clarament positiva, no només en quant a resultats, sinó també pel que fa a joc i a la consistència defensiva. El Banyoles va debutar encaixant un 4-1 a Badalona en un partit on l'equip va estar desconegut. Aquests han estat els únics 4 gols que ha encaixat l'equip del Pla de l'Estany, perquè des de llavors han encadenat 3 victòries seguides amb la porteria 0 contra les franqueses, el Costa Brava B i la Jonquera. Si en les dues primeres va acabar patint per la manca d'encert, la setmana passada a l'Alt Empordà el Banyoles va millorar també en aquest aspecte. Els de Quico Parcerises tenen un bagatge immaculat a casa, amb 2 victòries en 2 partits, i esperen donar-li continuïtat aquest diumenge per acostar-se encara més al liderat. En una classificació molt compacta a la part alta, els blanquiblaus són 5ens amb 9 punts, però es troben empatats amb la Muntanyesa, que és 4ª, i a només un punt dels 3 primers. El rival serà un Martinenc que és 9è amb 2 punts i que per tant encara no sap el que és guanyar. El més curiós és que els barcelonins no han perdut com a visitants, ja que els 2 empats que han sumat els han obtingut lluny del seu camp. Tots 2 han estat pel mateix resultat, 1-1, i contra equips gironins, el Lloret i el Palamós. Els del barri del Guinardó venen de perdre a casa contra el Llefià per 1-2 i ara mateix són el tercer equip menys golejador, amb només 3 dianes en 4 partits. El partit entre el Banyoles i el Martinenc es disputarà diumenge a partir de 2:15 de la tarda a l'estadi Miquel Coromina i Morató.